tutor, el señor José Javi Solano, y de tutores, señora Juliette García Masip, señora Ana María Gallardo Pérez, y la señora Carmen Loas Muguer. Té la paraula la directora, senyora Carmen Panadés. Molt bona tarda. Pares, mares, familiars, benvinguts. Bona tarda als meus companys, professors i professores. I com no, molt bona tarda a vosaltres, alumnat de segon de batxillerat. Avui és un gran dia. Permeteu-me que en nom de tot el claustre, del professorat i sobretot en el meu propi nom, us feliciti en aquest acte de graduació i al mateix temps agrair l'esforç que tothom hi ha fet i que ha col·laborat per fer possible aquest moment. Benvolguts pares, mares, enhorabona. Enhorabona de tot cor. Els que som pares sabem dels enemics i de les il·lusions que un dia com avui es fan realitat. A partir d'ara, heu de seguir donant suport, animant i en alguns casos haureu d'obligar a que continuïn esforçant-se en els estudis que aquest curs vinent iniciarà. Estimat professorat, enhorabona. Enhorabona i moltes gràcies. Un any més veiem el fruit del vostre treball. Ells continuaran el vostre sacrifici, la constància, la lluita, el camí que ens heu mostrat, el camí de saviesa. I ara hem de deixar això a vosaltres, alumnat de segon. Són moltes les coses que heu hagut d'esperar aquests anys d'ensenyament. Heu viscut aventures i encara les que us queden per viure, ja que, com bé sabeu, la vida de les persones no es mereix per la seva alçada, sinó pels seus coneixements. Al Xiricata hem intentat durant aquests anys d'ensenyament que tingueu un projecte educatiu, materials i mitjans complementaris perquè sigui complet. Per aquest motiu, vull agrair-vos l'esforç que heu fet per aconseguir aquest objectiu i aquest somni que és la graduació. Us farem entrega de les ordres. A les ordres trobareu tots els companys que a partir d'ara us recordaran un dia com avui, un dia important per tots vosaltres. Si més no, heu de pensar que és a mans vostres on descansarà durant aquests 4 anys de l'estiu. Heu de plantejar-vos l'estudi com una responsabilitat, però al mateix temps també heu de guardar. No perdeu mai la il·lusió d'aprendre i d'estudiar, ja que tan sols el coneixement us farà lliures. Robert Chafat va dir: no hem de veure el jovent com ampolles buides que cal omplir, sinó com espelmes que cal encendre. Avui, tots vosaltres sou la llum que ens governa. Brilleu, sou la flama de la nostra comunitat. Penseu que només és impossible si vosaltres creieu que ho és. Heu de creure en les coses que voleu. No tingueu límits, ho podeu fer. El claustre de professors i professores volem desitjar-vos el millor futur i esperem que el que heu après fins ara us ajudi a madurar i us convertiu en persones íntegres. Sobretot a tots vosaltres, enhorabona i moltes gràcies.
professores musicals i secretaris de l'alumnat de l'institut és un privilegi. Agraïm la seva col·laboració al llarg de l'acte anirem sentint diverses actuacions musicals. Començarem amb Yolanda Roig, que interpretarà Stay With Me, acompanyat al piano per Joan Lloret.
paraules en representació de tots quatre. També us he de dir que procuraré que aquest Parlament sigui meu, encara que sabeu que els conceptes de llibertat i professor d'història no són un coneixement. Però com que sé perfectament que el que vosaltres voleu ara és acabar el més aviat possible aquest acte per anar sobre plegats de celebrar en la que per molts de vosaltres serà l'últim nit per ser tots junts, anem per fer. Ara fa 6 anys vau arribar a l'institut un matí del mes de setembre. Éreu molt petits i qui més qui menys estava força atemorit davant allò que era totalment nou per a vosaltres. Han anat passant els anys, ara ja no som joves, i pel camí han passat moltes coses i moltes vivències, com aquell emocionant viatge de quart curs a Itàlia que no recordem també. Us asseguro que els professors que us van acompanyar també el recorden. Però ara, com diria el famós polític, això no pot. També he passat per vivències personals que segur que recordareu tota la vida. Aquell primer noiet o noieta que ja ha quedat en l'acord, que encara continua les vostres vides. Bé, això no continua. A més, que els pares i el mig camí de temps. I com no, aquell company o companya amb el qual us unia una gran amistat i en qui tant confiava i que en un moment donat no va tenir la resposta que vosaltres esperàveu davant d'algun problema. I segur que també recordeu aquests terribles exàmens de no sé quina assignatura que tant us complicat us ha provocat. Us asseguro que això ho oblidareu molt aviat. Al cap de la fi diuen que la ment humana selectiva insistíem a recordar els bons moments que els dolents. Heu estat uns molt bons alumnes. Bons alumnes i el que és més important, unes bones persones. No ens equivoquem ni exagerem gens si diem que la Lituània ha estat una de les millors promocions que han passat per l'institut. I sabeu que no ho diem pas perquè la ve, ni molt menys perquè la ve dels vostres pares. I no parla només de les notes, encara que són molt importants, no són el més important. Heu estat uns molt bons alumnes i uns molt bons companys. Sincerament, ha estat un plaer ser professors i tutors vostres d'aquest curs. Nosaltres també ho recordarem sempre. I us desitgem, esclar, que arribeu molt amunt en els vostres projectes, en les vostres professions i en les vostres vides, en tot allò que vulgueu fer a partir d'ara. I per damunt de tot, estem convençuts que us ho heu passat molt bé a l'institut i que heu rigut molt, moltíssim. I heu gaudit de la vida. De fet, això ho podeu comprovar en els vídeos que d'aquí uns moments us ensenyarem i que vosaltres només us heu preparat. Els tutors, tant d'aquest curs com dels anteriors, podem fer que us ho heu passat molt bé, tant els 4 cursos de l'ESO com els 2 de batxillerat. Però tot això no pot amagar la realitat i no podem posar per ser el vi en aquesta nit de festa. Encara no ens podem relaxar, ni vosaltres ni nosaltres, ja que d'aquí a uns dies ens queda una important etapa del nostre camí cap a la universitat. Efectivament, em refereixo a la tenuda selectivitat. Però avui ni és moment, diria, per pensar-hi massa, que hi tornarem dilluns a l'institut per continuar preparant els exàmens. També podríem dir unes paraules als pares, perquè encara que vosaltres no ho sembli, i de vegades fins i tot us costi reconèixer-ho, també han patit els vostres problemes, els vostres exàmens i les vostres preocupacions. Aquell dia que arribàveu a casa amb molt enfadats perquè les coses no havien anat tal com vosaltres esperàveu. O aquell dia que us havíeu enfadat amb els companys i amb els amics. Sí, també ens han patit i encara hem de patir pel que passa a l'institut i en el vostre dia a dia. Abans d'acabar, deixeu-me que em recordi en aquell moment de 2 companyes que enguany han decidit posar el punt final a la seva carrera com a professores i que a partir d'ara passaran a gaudir més de la vida, sense aquella preocupació per la preparació de les classes i per la correcció dels exàmens. Em refereixo a la Teresa Baties i a la Marta Espanyola. Sincerament, i sé que parlo en nom de tots els professors del centre i no només dels tutors, ha estat un autèntic plaer compartir amb vosaltres tots aquests anys de docència. De les dues hem après moltes coses, però sobretot hem après que sempre, encara que sigui en les circumstàncies més difícils, s'ha de treballar per als alumnes i s'ha de tenir el l'ànim cap a ells. També us volem dir que ara que s'acaba el nostre estat a l'institut, no us oblideu mai del lloc on heu passat tantes hores i tants dies i que ha servit no només per aprendre matemàtiques o física o filosofia o història o català
al GIRI, es queden uns professors que estaran encantats d'acollir-vos, d'ajudar-vos, de parlar amb vosaltres cada vegada que necessiteu alguna cosa o que simplement vulgueu venir a fer-nos una visita. Us assegurem que res ens agrada més als professors que tornar a veure els antics alumnes que tornen al nostre institut, al nostre GIRI. I ara sí, per acabar, deixeu-me que us demani un últim favor. Guardeu aquestes obres que us donarem d'aquí uns minuts. Guardeu-les i emmarqueu-les. Són molt més que un paper. No us ho podeu imaginar com d'important serà aquest record que ara recordareu d'aquí a uns quants anys. I trobareu l'imatge i el record d'aquell company del qual fa molts anys que no en sabeu res, o d'aquell company que potser acaba sent un polític important, o un empresari de gran èxit, o simplement el que ara és la vostra parella. Jo us he de reconèixer que encara passo algunes estones mirant les fotografies d'aquells companys que vaig tenir a la universitat i recordant les violències que tots junts m'han passat. Segur que a vosaltres us succeirà el mateix. Moltes gràcies per escoltar-me en aquests minuts, molt bona nit, a gaudir de la festa de les obres i que en el futur tingueu molta sort. Us ho agraeixo. Continuem a continuació a través de la Universitat Escalona, que acompanyada per Joan Llobera al piano, Mariona Regany i Meritxell Santa Maria a les guitarres i Aleix Castelló al violoncel, interpretarà Saïd Sonfe. Nothing at all.
concurs de periodisme Josep Arnau de Fotografia, Olimpiades de l'Ordre d'Economia Clínica i Olimpiada Agroalimentària de les àrees especialitats de Biologia i Tecnologia Industrial, Olimpiada Nacional de Física, Olimpiada Nacional de Matemàtiques, com també premis d'universitats als vostres treballs de recerca, que tot just ara comencen a atorgar-se i dels quals ja en tenim a punt de premiar, així com els resultats de la tercera promoció que va treballar 9 alumnes presentats, tots 9 aprovats amb notables alts i excel·lents, ha estat una constatació de que heu estat una promoció de batxillerat amb un grau de compromís, dedicació i esforç important. Per això demano per tots un fort aplaudiment. Fem una menció especial per la seva capacitat que vau fer representant amb excel·lència del nostre institut de tots els concursos i actes en els quals ha participat, però sobretot per la seva qualitat humana i la seva actitud generosa i col·laborativa al llarg de tota la seva estada al centre. A l'alumne Joan Llobera. A continuació, volem fer menció dels alumnes i les alumnes que han obtingut matrícula d'honor de batxillerat, que per ordre alfabètic del primer cognom són Josep Amarelo Coelho, Susana Colina Sitges, Joan Josep Colau, Marc Rivera Martí, Maria Rosat Rivera, i Adrià Santos Rivera. Procedirem ara al lliurament de diplomes als treballs de recerca que han quedat finalistes a la concessió del premi que concedeix el Centre per la Col·laboració Econòmica de l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes. Cal dir que el jurat, integrat per Carme Comadrer García, directora, Pere Ferrer Gomés, cap estudis, els alumnes Sergi Dieva, de primer batxillerat, i Josep Perna Montaner, de quart d'ESO, i Roger Bugó Cava i Juliana de Ruiz, membres de l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes, ens ha estat molt difícil prendre la decisió i volen destacar la gran qualitat de tots els treballs que portaven a terme. Han estat 12 els treballs en diferents àmbits que amb una nota de 10 han estat finalistes. Prego a continuar l'escenari a recollir el diploma, conforme el faig quedant, Sergi Calderó Oliva,
Crideu més en treball a Guardiola de l'Est. Aquesta capacitat de aconseguir el seu treball de la Universitat de Barcelona. A continuació, Marta Perosa, acompanyada de la guitarra per Pau Capdevila, interpretarà